a la Creativitat 2022. Fem entrega del Premi a la Creativitat a Lídia Codinacs Mir. La Lídia és CEO de l'Agència de Relacions Públiques d'Organització d'Esdeveniments i Comunicació Lídia Codinacs. Després de realitzar un nombre important d'actes en relació a la salut, benestar emocional i lideratge transformacional, va fundar Women Evolution, una sèrie d'esdeveniments que organitza des de 2008 a Barcelona i Madrid, de la mà dels millors speakers. També coorganitza l'STEM Women Congress, un punt de trobada per a empreses, iniciatives i institucions STEM per a fer visible i promoure el talent femení en nenes i joves i incentivar que estudiïn carreres del sector. Bona nit a tothom. En primer lloc, moltes gràcies a tota la Junta d'AD Vallès per aquest premi. Moltes gràcies. I a la seva presidenta, a la Mónica Velasco, a qui ja sabes que te admiro mucho. Gràcies. A totes les autoritats que ens acompanyen aquesta nit i en especial a l'Ajuntament de Sant Cugat i a la seva alcaldessa, Mireia Ingla, per recolzar projectes com el Women Evolution, del qual jo en soc fundadora, i d'altres impulsats i dirigits a dones. Gràcies. I em fa molta il·lusió rebre aquest premi per 3 motius. Perquè moltes de les persones que esteu aquí i em coneixeu, sabeu que jo sempre estic a l'altra banda, organitzant i posant al valor les trajectòries professionals d'altres dones. El segon, per la categoria del premi, perquè moltes d'aquestes persones que som emprenedores, que emprenem constantment, hem d'estar innovant i creant. I la creativitat és molt important a les nostres feines. I en tercer, per mi és una gran satisfacció compartir aquesta edició amb persones tan brillants com les d'enguany. M'agradaria donar les gràcies d'una forma molt especial als meus pilars professionals, que són la Maria Freiria i la Laia Soriano, que esteu per aquí. Maria, gràcies per confiar plenament en mi i per aquest tàndem tan bonic que fem d'admiració mútua l'una de l'altra. Laia, estic molt orgullosa de la gran professional que t'has convertit. Gràcies per la teva implicació, per ser com ets i per sempre estar al meu costat, en els bons i en els no tan bons moments. Estic tan tranquil·la perquè sé que on no arribo jo, arribes tu. Gràcies. I ara et toca a tu. El Pere, molts el coneixeu, és el gran amor de la meva vida. Gràcies per ser el meu company de viatge, per acompanyar-me en tots els meus somnis professionals. Gràcies per regalar-me la família que m'has regalat, el Marc, la Blanca i a tota la família Ranera. I si recordem el dia del nostre casament, el que ens van dir els teus fills a mi, de que cada família hauria de tenir la sort de tindre una Lídia, ara t'ho dic jo a tu, que cada família hauria de tenir la sort de tindre un Pere. Estic tan afortunada de trobar, estic tan segura o afortunada que he trobat la meva ànima bessona. T'estimo i moltes gràcies a tothom.